Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Avui també tenim un dia passat per aigua a tota la comunitat valenciana. Diumenge van tindre ruixats i tornades de distribució irregular, també dilluns, a Lledemar. Pluges molt intenses. Fins i tot lamentar que a la zona de la vall d'Albaida la pedra va caure amb intensitat i el tamany era important. Haurà fet molt de mal a les zones agrícoles i fins i tot, no només a les zones agrícoles, molts cotxes en zona d'Agullent, de la mateixa ciutat d'Albaida, es van veure afectats per eixa pedra. Precipitacions que avui es tornaran a repetir. Des de primer del matí tenim el cel gris ennuvolat. Des de primer del matí estem en avista taronja a bona part del litoral i prelitoral de Castilla i València i del nord d'Alacant. I pràcticament a la resta de la comunitat l'avís és groc. Pluges intenses en forma de tempesta i de nou a patir perquè poden vindre acompanyades de pedra. Pluges sempre més abundants, més intenses en punts de la costa, més dèbils conforme es desplacen cap a l'interior i també al sud de la comunitat. Està previst que a última hora del dia hagi plogut a tot el territori i avui les temperatures quedaran més curtetes. Per la nit no patim canvis, on baixa lleugerament i al centre del dia difícilment en algun observatori arribarem als 26 o als 27 graus, a la resta a 25 graus o per davall d'aixòs 25 graus i fins i tot en zones del nord interior de la comunitat es costarà arribar als 20 graus. Demà dijous comencem el dia encara amb restes d'inestabilitat en zones del litoral del sud de València, del nord d'Alacant, encara quedaran núvols, encara quedarà algun ruixat, ja les últimes ramassades d'aquest episodi de pluges, i potser de vesprada també puguen créixer, encara queda inestabilitat, perquè puguen créixer núvols d'evolució en zones de muntanya de l'interior i nord de València i després podrien fins i tot viatjar cap a la costa, però en principi hi ha coses molt puntuals. Divendres hi ha un dia de sol a la major part de la comunitat, només de vesprada i al nord podran créixer alguns núvols i podran deixar algun ruixat i alguna tronada. Divendres ja pugen de forma una miqueta més decidida les temperatures. Dissabte, atenció, perquè bufa una miqueta el vent de ponent i farà calor encara, amb possibilitat d'algun ruixat al nord. I diumenge està ja el vent de ponent, bufa el vent d'origen marítim, hi ha un dia sense núvols, sense pluja, dia de fer balanç d'aquestes precipitacions que segurament tot i la pedra caiguda en algun punt hauran sigut beneficioses.